Els castellers de Vilafranca tancaran aquesta segona ronda amb Castell anunciat, la torre de 8 en folre, a punt per poder portar a plaça la primera torre en folre, una torre que van haver de posposar, la volien fer ara fa uns dies, una diada castellera a Vilafranca amb motiu de la col·locació de la senyera a la plaça de la vila, amb aquest acte que es va haver de plaçar per la pluja, i es van haver de conformar els castellers de Vilafranca en portar-la i fer-la al local. Aquest divendres la van poder veure sencera, i avui a plaça, doncs, amb camisa, amb gralles, serà la primera torre de 8 en forra oficial de la temporada. Tenim ja els quarts col·locats d'aquesta torre folrada. A veure si l'acaben de donar bo. Diuen que sí, per tant, intent vàlid ja de la torre de 8 en forra dels castellers de Vilafranca. Primer castell folrat dels verds que veurem aquest any a plaça, tot desitjant que puguin descarregar aquesta primera torre, aquesta torre que ahir van estrenar els Minyons, que avui han estrenat els de Sants i que tot just ara estrenaran els castellers de Vilafranca. Ja tenim els quins col·locats, els osos que comencen a pujar i la canalla preparada sobre aquest petit folre dels vilafranquins. Dosos ja col·locats, l'aixecadora, la cassoleta remuntant el pissequins, i ara el Pere Almirall, el seu cap de colla, que ja fa pujar l'enxaneta, que no trigarà gaire en arribar dalt i coronar aquesta, de moment, bona torre de 8 en folre. Atenció que entra ja la cassoleta, l'enxaneta remuntant ja el pissequins, de moment la torre va bé, atenció a l'enxaneta, a punt d'anar a carregar. Atenció al pom de dalt, torre de 8 en folre carregada dels castellers de Vilafranca. Baixada de l'enxaneta, el pis de 2 de moment aguantant bé, els quins també. I per tant sembla que es descarregarà la primera torre de 8 folrada de la temporada aquí a Sants. I de moment complint objectius amb els castells previstos en aquesta jornada. Surten els dosos, magnífica torre de 8, sense cap mena de dificultats. Estrena de castell a plaça aquesta temporada amb aquesta torre de 8 tancant la segona ronda. Recordeu, 7 de 8 els castellers de Sants, 4 de 8 els caprossos de Mataró, torre de 8 en folre dels castellers de Vilafranca. Som-hi cap a la tercera ronda, encara ens queda per veure el 7 de 8 dels vilafranquins, el castell destacat del que ben segur serà la tercera ronda.